I... Compte amb el ferro, Flash. D'acord, gràcies. Ai! Top. Què? I ara què? Ara, res. Badeu i mireu. Mireu una formiga. Sí, però jo ja n'he vistes moltes de formigues. I jo també. Això és un avorriment. Doncs mireu, un bolet, un rovelló. Sí. Però i què? Si encara fos un pet de llop. Ah, sí? Jo no n'he vist mai cap un pet de llop. Doncs mira, són de color blanc. A mi em sembla que això d'observar la natura des de dalt d'una fusta és un avorriment, Top? El que passa és que no sabeu estar-vos quiets. Ui, que no. El que passa és que m'adormo. Adéu! Max. Flash, que em despertaràs si veus un pet de llop, eh? I tant. Sí, home, sí. Me'n vaig a dormir. Escolta'm, Top. A mi m'agrada més observar la natura des de dalt dels arbres, Tu et penses que ets el Tarzan. Més aviat sembla la Xita. Ei, que tu no dormies o què? No t'enfadis. Mira, una papallona. Uau, que maca. Espera'm, papallona, que vinc amb tu. Quin parell. Hauré d'observar la natura tot sol. Sisplau, que pot passar un colibrí. Realment és una mica avorrit, observar la natura. Que ve el colibrí. Petri, vaca groga. La Petrimuny. Petri estupend. Petri pintura groga. Per les parets. Pau Petri Pintor, pinta parets per poc preu. Pau Petri Pintor, pinta parets per poc preu. Pau Petri Pintor, pinta porta per tot arreu. Pau Petri Pintor. Petri color encertat.